Hola, nois i noies. En un dels primers youtubemestres que vaig fer, parlava de dos recursos literaris, que eren l'anàfora i la personificació, que són dos recursos literaris. Si els voleu repassar, he deixat l'enllaç a la descripció del vídeo. Avui continuarem parlant de recursos expressius o literaris, que són unes eines que els escriptors utilitzen per explicar millor allò que volen fer entendre al lector. Concretament parlarem de la metàfora i de la comparació, que són dos recursos que van molt lligats l'un amb l'altre. Ja ho veureu. A vegades, dos objectes molt diferents tenen alguna característica en comú i els escriptors utilitzen aquesta semblança per enriquir els seus textos o per cridar l'atenció del lector. Començarem per la comparació. Com he dit, la comparació és un recurs expressiu que relaciona dos conceptes diferents que tenen una semblança. Per exemple, imagineu-vos que hi ha una nena, l'Alba, que li agrada un nen i el nen passa pel davant i allò que es posa vermella perquè té vergonya. Què diríem? L'Alba s'ha posat vermella com una tomata. Heu vist la comparació? El vermell de la cara de l'Alba la comparem amb una tomata. Quina característica ens ve al cap quan parlem d'una tomata? Doncs que és molt vermella. D'acord? Totes les comparacions consten de tres elements. Primer, el terme real, allò que es compara. En aquest cas és vermell. Un segon element és el terme imaginari, tomata, allò amb què ho comparem. I finalment, el tercer element, que és el nexe. Com? L'Alba s'ha posat vermella com una tomata. Ja tenim els tres elements, que també podria ser, en lloc del com, podria ser més que o tant que. Les comparacions poden ser d'igualtat, de superioritat o d'inferioritat. Per exemple, si dic l'Alba s'ha posat tan vermella com una tomata, és d'igualtat. En canvi, si dic s'ha posat més vermella que una tomata, és de superioritat. Les comparacions són molt, però que molt utilitzades per tots els escriptors i hauríem d'aprendre també a utilitzar-les nosaltres. Si agafeu qualsevol llibre, el llibre que esteu llegint ara, és igual, aneu repassant i busqueu comparacions. I ja veureu que, si no a cada paràgraf, a cada pàgina segur que n'hi ha una. Ja veureu, comproveu. Ja he dit que els escriptors, sobretot els poetes, utilitzen molt la comparació. Ara us llegiré un petit poema de la Joana Raspall, a veure si endevineu on hi ha una comparació. Diu així: quan n'hi ha poca, sembla lleu la neu, és com tèbia, de tan flonja. Si la prems dintre la mà, es contrau com una esponja, i els dits t'envermellirà. Heu vist? Aquesta que diu es contrau com una esponja. Això és una comparació. Vinga, anem a fer una miqueta d'exercicis. Ara us posarem aquí dos dibuixos i vosaltres haureu de fer la comparació. A veure si en sortiu. Mireu, aquí teniu els primers. Aquí tenim un nen que menja i aquí tenim un porc. A veure, quina comparació us ve al cap? És fàcil, que sí? Aquest nen menja com un porc. Un altre. Veieu aquí que tenim aquest senyor que no té gaire coneixement. I aquí tenim un ase. Quina comparació faríem? Fàcil, que sí? Tens menys coneixement que un ase. Un altre. El patufet i una formiga. Quina comparació farem? El patufet és més petit que una formiga. O també podria ser en patufet és tan petit com una formiga. Tot i que la formiga, que és petita, però també té altres característiques, com per exemple que treballa molt, que sí, és molt treballadora. Per tant, també podríem fer una altra comparació. Per exemple, que tenim una nena. Aquesta nena és una formiga. Aquesta nena és més treballadora que una formiga, o és tan treballadora com una formiga. Aquí tenim l'Anna, que corre, ja ho veieu, i això d'aquí que no sé què deu ser. Quina comparació hi faríeu aquí? L'Anna és més ràpida que el vent, o és tan ràpida com el vent. I aquest, el Marc, que és el nen més gran, el Marc és gran com un elefant, o és més gran que un elefant. A veure, aquest, mireu aquest nen, i mireu això d'aquí a la vora. Quina comparació hi fareu? Aquest nen és prim com un fideu, o és més prim que un fideu. Aquest és fàcil.
Mireu aquí que hi tenim i mireu aquí que hi tenim. Quina comparació hi farem? Els seus cabells són tan daurats com l'or. Aquest és molt fàcil. Aquí tenim un senyor, que ja veieu com és, i aquí tenim un os. Quina comparació hi farem? Aquell home era més pelut que un os. I ara, per acabar les comparacions, a veure si en podeu fer una amb el YouTube mestre i el sol. A veure quina us surt. I ha de ser de superioritat, és a dir, el nexe ha de ser més que. Va, a veure, penseu. Què us surt? Oh, molt bé. El YouTube mestre és més guapo que el sol. Sí, senyor. YouTube mestre, YouTube mestre, YouTube mestre, YouTube mestre, YouTube mestre, I ara anem a parlar de la metàfora. La metàfora s'assembla molt a la comparació. És com una comparació, però sense el nexe. És a dir, a la comparació que hem dit que teníem el terme real, teníem el terme imaginari i teníem el nexe. Doncs amb la metàfora és com una comparació, però sense el nexe. Recordeu abans que hem dit aquella comparació de aquest nen menja com un porc. És una comparació, com un porc. En canvi, si jo dic aquest nen és un porc, aquest també s'entén. On és el nexe? Com, tant, sembla, no hi és. Això és una metàfora. Com aquell altre que hem dit, aquest atleta és fort com una roca. Si jo dic, aquest atleta és una roca, és una metàfora, perquè no hi ha el nexe i s'entén que és molt fort. Els teus cabells són com l'or. Els teus cabells són d'or. Metàfora, no hi ha el nexe i sabem el que estem dient. Una altra metàfora, a veure si l'enteneu. Aquesta nena és una joia. No és una comparació, és una metàfora, que vol dir que aquesta nena val molt. Mireu aquests dos elements. Quina metàfora hi podríem fer aquí? Dents de perla. O bé aquest altre. Aquí tenim cotó fluix i aquí tenim un cel ple de núvols. El cel de cotó fluix. Si un poeta ens diu això, el cel de cotó fluix, quina imatge ens ve a nosaltres? Doncs un cel tot ple de núvols que semblen cotó fluix. Una senyora ja gran amb una imatge de neu. Si hem de descriure com és aquesta dona, diu, té els cabells blancs. Però un poeta ho dirà, té els cabells de neu. És una manera més poètica de dir-ho i entenem tots que el que està dient és que els cabells els té de color blanc. Doncs això és una metàfora. Ha quedat clar? Però les metàfores i les comparacions no només les utilitzen els escriptors. A les pel·lícules i sobretot a les publicitats en podem trobar una muntanya. Mireu, us n'ensenyo alguna. Per exemple, aquesta. Heu vist? Aquí tenim una publicitat d'un 4x4, d'un cotxe. Hi ha un rinoceront i el 4x4. Quina característica creieu que té el rinoceront? Que és molt fort. Ens volen explicar que aquest 4x4, aquest cotxe, és tan fort com un rinoceront. Una altra, aquesta. Veiem un senyor que aguanta un cigarret i l'ombra hi ha una pistola. Quina és la metàfora? Que fumar és dolent. És tan perillós com ho pot ser una pistola. Aquest és d'un insecticida. I fa veure que utilitza el camaleó, que ja sabeu que és un animal que li agraden molt els insectes, que allarga la llengua i se'ls menja. Doncs ens explica que aquest insecticida és tan efectiu com un camaleó. Un gelat i el món, que fa referència a l'escalfament global, d'acord? Que el món s'està desfent com un gelat. I aquesta, una publicitat de bombetes, i dona la sensació de que són unes dents amb una boca rient. I aquest, que sembla que els fulls marxin com uns ocells, que vol dir, fa una comparació amb la idea de que la lectura ens fa lliures, ens fa volar la imaginació. Que bonic. També amb la lectura, aquesta altra. Ho veieu? Un llibre que abraça amb una noia, amb una lectora. Aquesta, veieu que és un dispensador de paper que vas estirant el paper. Segurament en alguns lavabos l'haureu vist. Quina és la idea que ens vol transmetre? Que com més paper gastem, ja sabeu que els papers surten dels arbres, doncs cada vegada el món serà menys verd. En aquest sentit, aquesta altra és molt maca. Veieu? Aquí hi ha un bosc que representa que són els pulmons.
i aquests pulmons van disminuint. Què vol dir? Que si anem tallant els arbres, la deforestació, doncs això ens afectarà a nosaltres. Perquè ja sabeu que dels arbres nosaltres en prenem l'oxigen. Podem respirar gràcies a ells. Hi ha una nena que s'ha quedat adormida a damunt d'una llesca de pa. Quina metàfora, quina comparació fan? Fan la comparació de que aquest pa és tan tou com un coixí. Una altra, una mica dura, que aquí ens parla una miqueta de la violència de gènere. I la violència no només pot ser física, també pot ser verbal. I aquí fa una comparació amb les paraules que poden ferir, amb un puny que surt de la boca i que agredeix aquesta dona. I aquest altre, el coneixeu, el Kit Kat, són aquestes xocolates, que sí, les barretes s'assemblen amb un banc, i amb un banc t'asseus a descansar. Què vol dir? Que si et prens un Kit Kat, doncs durant aquesta estona doncs tu descanses. I acabo amb dos metàfores de dos artistes de casa meva, d'Agramunt. Un es deia Guillem Viladot i ell cultivava la poesia visual. Mireu aquesta. És una metàfora, és una clau, però que està feta amb paraules, que ens diu que la lectura és la clau del coneixement. I aquesta altra, que és d'un altre artista, que es diu Josep Guinovart, que diu: un llibre és un arbre, fent la metàfora del llibre que surt d'un arbre. O sigui, un arbre pot arribar a ser un llibre. Què us ha semblat? Que xulo, això de les metàfores i les comparacions. Que sí? I ara acabo, doncs, amb una publicitat que van emetre ja fa molt temps a la tele, que ens parla de l'aigua. Diu, si volem tenir aigua, què hem de fer a casa? Obrir l'aixeta. Que sí? Doncs, a veure si pilleu la metàfora. Us la poso. Endavant. Tota la vida has pensat que per tenir aigua havies d'obrir l'aixeta. És hora d'aprendre que per tenir aigua el que has de fer és tancar-la. L'aigua no és inesgotable. Estalvia't. Bé, nois, i fins aquí aquest YouTube Mestre sobre les comparacions i les metàfores. Espero que us hagi quedat molt clar i ens veiem al pròxim YouTube Mestre. Que vagi bé. Ciao!